La placeta Vella, el lloc que es pot considerar el cor de l'antiga vila, acull el monument al Riberer. Este personatge de la història de Benissa no és ningú i en són molts a la vegada. Representa els veïns que 2 vegades a l'any abandonaven el poble per a treballar a les plantacions d'arròs de la comarca valenciana de la Ribera del Xúquer i per això prenen el nom de Riberers. El monument està format per la imatge del treballador en posició de pregària i amb la mà sobre una gran roca que es trobava en l'últim punt del camí cap a València, des d'on encara es podia veure el poble de Benissa. Repetís el gest del Riberer a l'eixida del municipi quan tirava la vista cap al rere i veia la imatge de l'antiga església. Sobre esta gran roca resava demanant la protecció de la patrona, la Puríssima Xiqueta. Els riberers anaven amb una camisa blava i se'ls coneixia com els blavets. Amb el seu barret de palla, la corbella i el cabàs són el símbol d'una tradició que va començar a desaparèixer a partir de 1950, però que cada any es renova amb les festes patronals de Benissa. Hi ha un dia dedicat a recordar-los junt a aquest monument amb diversos actes festius i ofrenes de flors. En la mateixa plaça, a pocs metres del monument, apareixen 2 grans cases senyorials del segle XVI, reformades al segle XVIII, com era costum aquella època. Una és la Casa dels Torres, que abans havia sigut dels Ibars de Povill. A l'entrada encara es conserva l'escut de les 2 famílies de la noblesa benissera. Ara estan ocupats per la biblioteca pública i el casino. De dimensions més menudes és la casa de Juan Vives. En la façana apareix una llegenda escrita i amb imatges que narra l'origen de la devoció de la Puríssima Xiqueta. Segons la tradició, al 1684, uns pelegrins deixaren en esta casa una imatge de la Puríssima. A partir d'aquest moment, una sèrie de miracles l'acabaren convertint en la patrona del poble.